Aquests dies, més que mai, voldria ser vent, voldria ser prat, voldria ser ocell. Aquests dies, més que mai, voldria ser flor, voldria ser terra, voldria ser foc. Som tan i tan febles. Els tan anhelats somnis d'immortalitat esdevenen egoistes i absurds. Mantenir-nos com a espècie, empoderats de justícia, atresorats de solidaritat, aquesta és la verdadera immortalitat. Perseguim-la, tenaços, amb fermesa, sense descans, des d'ara i fins l'eternitat. Som tan i tan febles. Els nostres drets, els més elementals, els més primaris, tots ens els poden manllevar d'arrel. En un tancar i obrir d'ulls s'esvaeixen, en un tancar i obrir d'ulls se'ns fon la força i no gosem cridar-los ni en resta coratge per defensar-los. Tot pot canviar radicalment, tot, absolutament tot. Aquests dies més que mai voldria ser llac, voldria ser oreig, voldria ser llamp. Aquests dies més que mai voldria ser platja, voldria ser núvol, voldria ser flama. Som tan i tan grans. La família, inici i fi, ens honora, ens dignifica, com humanitat, com individus. L'amistat i l'amor esdevenen essencials, esdevenen connectors entre homes i dones, entre somnis i il·lusions, entre realitats i ficcions. Som tan i tan grans. La societat doblega la incapacitat nècia dels governs per assumir amb coratge un lideratge conscient que ens protegeixi. Incompetència, arrogància i mentida, desbordades per nous herois que ressorgeixen de l'oblit i amb esforç titànic salven allò que els estats han malmès al llarg dels temps. Aquests dies més que mai voldria ser tronc, voldria ser onada, voldria ser pols. Aquests dies més que mai voldria ser riu, voldria ser peix, voldria ser estiu. Som tan i tan il·lusos. Abracem el perill, inconscients, badant la vida. Veiem la mort lluny, molt lluny, a la Xina, a Itàlia o a Madrid. Ens sentim segurs a casa, veiem la mort lluny, molt lluny, en recomptes, a la tele o a la llar d'avis del veïnat. Som tan i tan il·lusos. L'home sempre posa per davant, sempre, la seguretat i la seva supervivència a la seva pròpia llibertat. Quina sort no saber del nostre atzar ni del nostre esdevenir. Quina gran sort. Aquests dies més que mai voldria ser serp, voldria ser roc, voldria ser pell. Aquests dies més que mai voldria ser cuc, voldria ser sorra, voldria ser ruc. Som pura contradicció. La por és molt puta, limita, atrofia, paralitza. El sentit de l'humor i el compartir ens lliberen de la por. Indulgents són antídots eficaços. Som pura contradicció. Ens queixem avui del que tenim i valorem ara el que ja no valoràvem. Quina mala jugada l'atzar inexorablement tornarà a colpejar amb duresa els més afablits, els més desvalguts. I ens queixem i no ho valorem i ens resistim i oblidarem. Potser encara no ens hem adonat de què cony és superflu i del que realment és important. Som tan i tan febles, som tan i tan il·lusos, som pura contradicció, però som tan i tan grans.